fred. Som al bosc i tinc molt fred. Cada vegada que veig algú mi, tot esglaça i tremolo de fred. Cada vegada que em fan disparar, tanco els ulls, desvio l'arma i no puc moure els braços perquè se'm gelen. Fred. Com la pell dels morts. És que van reclutar-me, sé que sóc més mort que no pas viu. Per això tot és tan fred. Carregueu! Apunteu! Necessito caliu. La mirada amarga del pare, la mirada dolça de la mare, el somriure amb el perill dels meus germans. Molt bé, realment en arribar ha sigut com és un pati exterior, hem de fer una capella però realment doni molt joc, hem pogut crear l'ambient que necessitàvem i la gent super a prop, això ajuda molt a transmetre, o sigui, al final el públic que es fica dins l'espectacle és una simbiosi molt potent, crec, vaja, corregim si m'equivoco, i molt bé, o sigui, l'estructura del lloc permet jugar-hi suficientment per crear diferents atmosferes amb temes de llum, tot, i molt bé, tenim la gent super a prop, podem veure les seves cares i això que fa que notes si la cosa va bé, si... Molt bé, molt, a nivell de compartir amb el públic ha sigut una experiència genial. Jo, a més, o sigui, els moments aquests que m'allunyo més del que és el centre, hi havia moltes vegades que, saps, allò tirant enrere tocaves les cames de la gent, les veus, volguem dir, ostres, tens el públic aquí, saps? No és allò que està lluny, allà que no el veus a les fosques, sinó és aquí i és com si actués també amb tu, és una cosa així. Per tant, molt bé. Sí, de fet, és això, com que era molt tancat, que ja estàvem acostumats a fer aquesta obra en un lloc tancat, o sigui, petitet, però hi ha hagut moments que era, val, ara he de caure d'esquenes perquè em dispararan, per tant, tira un parell de passis endavant que puguis caure. I no fer-te mal, però molt. No, però un cop ja ha començat... Ja hem pogut estar molt ràpid, és un espai petit, però d'això es tracta, és un espectacle de petit format, i a més ofereix moltes possibilitats, per tant, genial. Per què vols? Sí. Dóna-li un glop d'aigua que li anirà bé. I treu-li la mordassa ara que s'ha calmat, així es podrà afegir la conversa, farem la nostra guerra particular. Fill de puta! La puta mordassa! Dóna-li la puta mordassa! Sí. Lluito perquè vull. Podia lluitar, soc mitja merda ben fàcil de deixar estès a terra, però aquest és l'únic motiu pel qual el faria les aigües. Tot això ho he sentit des que vaig néixer, no ho he qüestionat mai, és contranatural anar contra l'inqüestionable. Ho sents des que vas néixer i mai ho has qüestionat. Tens raó en un tema que mai he raonat. Bé, jo crec que, a més avui s'ha escaigut que el tipus de gent que hi havia estava com... O sigui, la història que explica la nostra obra encara és molt latent en la gent i l'edat que tenia la gent i la manera que tenien de veure l'obra i les expressions que tenien, doncs ens han fet pensar a mi que sí, que s'escau molt. A més l'obra que fem parla d'un lloc que és exactament com podria ser perfectament aquest poble, un lloc molt petit, un lloc sense problemes, un lloc on la gent fa cada dia el mateix, on estan acostumats a tenir una vida tranquil·la i els problemes de fora els toquen poc. I llavors també m'he adonat que la gent s'emocionava en alguns moments perquè els hi han fet tocar aquesta fibra de, hòstia, potser amb ells no, però els seus pares i avis sí que havien viscut coses molt similars. I això és d'agrair. Ho veus també quan acabes l'obra, veus l'expressió de les cares de la gent i no sé, es nota com... és molt proper. Sí, és molt maco, perquè de fet l'obra en si no està bé pensada per ser la guerra civil, però el tipus de conflicte que explica i al final l'estètica que va agafant és guerra civil completament, i és això, és una cosa molt latent en la gent avui en dia, tots els pobles, especialment els pobles, encara hi ha moltes anècdotes i coses que per bé o per mal van passar, i aleshores són coses que la gent les sent pròximes ni que no sigui la seva vivència directa. I això, hi havia moments que, clar, com que l'estat tan a prop, veies les cares, tocaves a la gent, veies somriures de complicitat de això va ser així, o cares de això m'està arribant. I
Si hem aconseguit això, crec que ja ho tenim tot el que havíem de fer. No, i més... No, perdó. Jo crec que el millor en aquest cas d'actuar així, i a més amb aquest tipus d'obra, és que obligues que el públic no baixi mai la guàrdia. Sempre ha d'estar allà, ostres, clar, igual ara em fan sortir a mi o amb els trets, el tema dels trets fa com posar molt a l'alerta la gent, no és allò de relaxar-te i, bueno, són els actors, tal, sinó que és el que deia abans, que el públic és un mes, i llavors això es fa molt... Acaba de fer que l'obra funcioni bé. Sí. Si no hi ha un públic així en proximitat i que de seguida s'integri el que està succeint i que respongui d'aquesta manera, no? amb aquesta mica de somriure d'incomoditat, perquè en el fons molt còmode no pots estar, estàs allà, amb tots els trets i tot això. Jo crec que això és el... Clar, però això és el que mola, que la gent està al mateix nivell de l'escenari i tot el que passa arriba molt millor, perquè no hi ha aquesta distància de que normalment els actors estan en un nivell més superior i no sé, és com... Ja costa més entrar dins l'obra perquè ja saps de primeres que és teatre, aquí també ho saps, però el fet de que puguem, com ha dit ell, interactuar amb la gent fa que es fiquen d'una manera que ja... El fet de saber que et poden treure en qualsevol moment a dintre de l'obra i fer-te actuar ja els hi canvia la manera de percebre l'obra en si. És això, no només s'interpel·la la gent per la temàtica, que també, sinó que són 3 actors i les carències de més gent, en un cas important en l'obra o pel desenvolupament, doncs se supleixen amb el públic forma part dels jocs dels personatges en aquell moment, i clar, un lloc tan tancat t'ho permet fer, i no només et permet crear aquesta simbiosi i aquest feedback amb el públic, sinó que el públic s'acaba integrant en l'obra. I aquesta interpel·lació, si no es connecta amb el públic, l'hem parit i no va endavant. En canvi, t'ho han posat molt fàcil, hem tingut un públic molt maco. I a més, amb una obra que té un recorregut que al final no acaba sent gens previsible, no? De manera que el públic es veu obligat a donar-se totalment el que estem fent nosaltres 3 actors per saber què és el que està passant, per una mica orientar-se, no? Això és molt gran, això. I ara tu el fas servir de crossa. Tu estàs poc fotut, oi? La bala m'ha rascat més que no pas foradat. Jo una ferida aquí al bessó que era fotent gràcia, però em puc moure bastant bé. Coixejo, però ja puc començar a caminar. Ja et pensava, Joanet, que soc un tio dur, que la mort no pot amb mi. No, deu ser que la creu m'hi ajuda. Però no m'acabo de trobar massa bé, tio. Estic tot mig marejat, amb una mena d'angoixa i potser por, també. Al final estaré més fotut jo sense cap ferida que no pas tu. Els collons es està fotut. Els anys, noi, els anys. Fa massa temps que no ric, ni veig somriures, ni respiro amor. Et guanyaràs que jo també en tingui floreta, No, les coses tal com són. Si no t'agrada com són, et fots, però és així. Ho sé, anem tots voltats d'amor. Bueno, i de sexe, però d'amor és diferent. És així, ho saps. El teatre mola, venir un mes. Sempre. No, sí, i realment aquesta mena de cicles que es programen són necessaris, permeten que puguem mostrar coses que fem i que volem fer i que volem seguir fent més enllà de casa nostra, permeten compartir amb gent que no coneixem, que és la gent que realment ens ha de jutjar, i endavant i força amb aquesta mena de cicles i gent que es dediqui a programar és molt d'agrair i és el que s'ha de fer. Si no ens ajuden des de dalt, ho hem de fer nosaltres mateixos. Que nosaltres puguem participar en aquesta empresa de portar la cultura allà on sigui, sempre ho hem d'agrair. I gràcies i a reveure, esperem. Rossol en l'ocàs envellutat, teixint llangó de taranyina silvestre, desmerla riallera, cucut de durat, i els udols de la fresa campestre. Lluny queda el caliu de la llum brunyida, del fruit, de la verdor, sols el rastre d'una au ferida.
I aquest fred a Sant Lledó.